cosa per bueno, no sé si alguna més sí. Vol aportar alguna més, però... El moment que ha començat, crec, a Barcelona, però que s'està extenent, que és el de les Kellys, que són treballadores d'hotels i de neteja, que s'han organitzat i que reixes, que ho tinguem en compte. I després també hi ha tot moviments que jo no us conec molt bé, sóc d'escoltar, perquè són reivindicacions que surten de sota, que surten de baix, no de sota, de baix, i que van pujant i que ens fan veure que la persona i explicar-nos com ho viuen i fer-nos veure-ho, no? O sigui, que això és important. I... Sí, el 20 va haver-hi un tema, estàvem tots allà, ja estaven les Kellys sobre l'escenari, les mirants, totes. Hi ha l'organització de novembre amb feminismes que... Parla tan malament, l'Ada Colau, mos obliga els taxistes a anar per aquí, aixeca tots els paviments. Bueno, és terrible. Sí que hi ha un centre de documentació on podreu trobar documentació avançada sobre el que vindrà. Però, a més, si esteu al tanto i esteu per allí, us podreu sumar a no, 22 anys i tal, que et diuen, ai, tenia unes ganes de conèixer perquè, a més, sé que balles molt bé. I tal. Ah, doncs perfecte, ala, vinga. És tant de plaer com és moure el cos, sentir-nos que estem ballant en una noia de 20 anys, molt difícil que la gent més jove comencés a entrar. Com va ser molt difícil que entrés la gent més gran. O sigui, era la dona de preguntar quan hi ha una festa, perquè tot és interessant, que pots immergir al centre de documentació i trobaràs gent de 80 anys que tinc jo i en la gent de més. Per tant, us convido a totes i a tots a que anéssim. També tenim una plaça pleníssima de persones molt diferents. Ens agradaria que Maria expliqués una miqueta l'acció que podrem veure a continuació. I a mi també m'agradaria reivindicar molt la figura de les llibreteres. Aquí tenim a la llibreria Guaix, tenim a Esther, tenim a Vane. Podeu comprar poemaris de la Mari Jordà, però també podeu comprar molts altres llibres feministes, de feminisme queer, moltes autores que tenim aquí, tenim a la Judith Butler, tenim a la Gràcia Trujillo, a la Rebeca Solnit, tenim contes, tenim còmics. M'agradaria que Esther fes una pinzellada molt ràpida al que podem trobar aquí. Bueno, que és que quasi ho dius tot. Bueno, no res, donar-vos les gràcies perquè totes les edats, per a gent petiteta, perquè comencen a introduir-se en el tema del feminisme i del paper que té la dona en la nostra societat i decidir si els agrada o no els agrada. El lloc que diuen que els correspon o que ens situen moltes vegades. Intentem que hi hagi novel·la, que hi hagi assaig, una mica per a totes les edats i per a tots els públics, perquè qualsevol que vulgui pugui comprar un llibre o tindre o veure el que hi ha, el que nosaltres hem seleccionat i tindre idees per a més endavant. Molta novel·la, que ens agrada també que aquesta visió més literària o més de ficció des del punt de vista femení, que moltes vegades també quan tenim... Comentar que el que anem a veure ara no és una posada en escena final, sinó que anem a fer un assaig en obert. Durant aquests 15 dies hem fet 3 assajos en dones, que ara convido a que vegin passant en totes les seues graneres. Aquest any hem celebrat la 6a edició del Feminars, un festival que sempre fem a l'entorn del 25 de novembre, que és el Dia Mundial contra la Violència vers les Dones, i la finalitat del festival és fer visibles a escena, com bé diu el subtítol, totes aquestes dones que estan al voltant de l'art, que treballen i que molts cops no tenen la visibilitat que mereixen, i també fer visibles totes les violències que les dones sofrim al llarg de l'any. I ho fem a través de diferents temàtiques. L'any passat parlàvem de la maternitat, també hem parlat de la sexualitat, i aquest any ho hem fet sobre les emocions prescrites. Bueno, creiem que moltes vegades les emocions de les dones estan ocultades, no? Està com mal vist poder expressar, per exemple, la ràbia, que és el que ens va inspirar per a fer el cartell. I molts cops se'ls ho diu a les dones, no, com que han de reprimir els seus sentiments per ser educades i correctes. I també totes aquestes emocions van calant a la nostra personalitat i molts cops desencadenes també amb diferents patologies. Per tant, creiem que és important que les dones puguen alçar la seva veu, puguen expressar-se lliurement, i creiem que a través de la cultura i l'art és un bon exemple per poder-ho mostrar a la societat.
Com et deia, nosaltres ens hem inspirat principalment amb la ràbia, però no és l'única, hi ha moltes emocions reprimides, tant en cas de homes com de dones, perquè, per exemple, als homes se'ls diu que han de ser forts, han de ser valents, no han de plorar, no? Sembla que els homes han de ser superiors en quant als sentiments de les dones, i les dones, en canvi, moltes vegades se'ns diu que som histèriques, que som unes nervioses, no? Que ens deixem portar pels sentiments, que no podem expressar realment el que sentim. Per tant, jo crec que és important que ens puguem expressar com a persones, al final, lliurement, i que en certs moments poguéssim expressar ràbia i en certs moments poguéssim expressar emotivitat. Això no ens fa ni més fortes ni més dèbils. Doncs vam començar dijous amb el que nosaltres anomenem la jornada prèvia, una jornada que és una mica més de reflexió i de debat, en el que parlàvem de projectes culturals descentralitzats en perspectiva de gènere, i després al llarg del programa hem pogut veure tant performance com actuacions de dansa, també videoassaig de l'artista Juana Dolores, i avui diumenge hem acabat amb una performance comunitària de dones del territori, i aquesta tarda tindrem l'obra de teatre Hermafrodites a cavall o La rebel·lió del desig. Per tant, hem anat transversant per diferents corrents artístiques però amb una mateixa finalitat. Entre el públic, si es voleu sumar al final de l'acció. Aleshores, elles van passant cap aquí. Tenim aquí muntada, l'anem a retirar una miqueta i fem una visió frontal perquè les noies i dones ballarem entre els dos altaveus. Aleshores, que reparteixen graneres, de veritat? Vosaltres repartireu les graneres? Estes són. Aquestes dones que han treballat estos 15 dies fent 3 assajos, aquestes xiquetes que han vingut avui a ajudar-nos, i aleshores tenim a Imma, que han pogut vindre, perquè som molt conscients de que les dones tenim moltes càrregues i de vegades moltes volien estar però no podien estar. Deixem de sentir-nos agobiades pels problemes del món. No totes som pintores, però totes som artistes. Treballem cada dia, perquè no hi ha prou en desitjar un món millor. Totes les nostres competències creatives per fer d'aquest món un lloc més habitable.
ha sigut una acció de creació col·lectiva i jo el que he fet ha sigut coordinar els assajos perquè entre els assajos poguéssim presentar una petita acció muntada. Ens hem inspirat en un text, que és el text que hem llegit de Sor Corita, i en altres dones artistes en les quals jo he treballat últimament moltíssim. Però especialment també en les dones que normalment no són protagonistes, les dones que tenen la seva activitat dintre de l'àmbit domèstic i en realitat ha sigut a qui hem dedicat aquesta acció. Pues d'alguna manera jo crec que el que vol transmetre és que les dones, granerada a granerada, movem el món. Sembla mentira perquè de vegades no som les persones que tenim més representació ni a places, com abans comentava Mari, ni a les entrades a les enciclopèdies ni enlloc, però penso que fem una tasca importantíssima, ara també des de l'àmbit públic, però sempre també des de l'àmbit privat, i que d'alguna manera fa que este món gire, que este món sigui més habitable. Crec que les dones tenim un gran paper allí i voldria recordar una frase d'una amiga de ma mare que jo he repetit molt durant tot este procés, que deia, una dona de Quimposta, ningú no se'n recorda de qui planxa les camises dels músics, en referència als músics de banda. També Noelia Belmonte, que avui no mos ha pogut acompanyar, però també està detrás del Feminars. Com us dia el dia de la inauguració, comencem amb aquest projecte al febrer i elles estan acompanyant-nos en tot el procés de la creació de continguts i bueno, absolutament tot el que fem ho treballem en equip i evidentment este projecte no tindria sentit si no fos així. Així que moltes gràcies, noies. Al capdavant de tota la part tècnica. Oriol Gràcia i Esther Benet de Grupen Comunicació, també a l'equip de Músics i Clàssics i a les fotos i vídeos que podreu anar veient per les xarxes d'Andrei i Pere Lluso, i espero no deixar-ne ningú. Bueno, tota la il·lustració que està fent la Camila Sanginés, que ja podeu anar seguint per xarxes. Cada dia ella està mirant el festival i va fent les il·lustracions i podem veure el festival a través de la seva mirada, a través de les xarxes i res més. Ha sigut molt, molt emocionant, jo crec que ha sigut un dels moments més emocionants del Feminars i li voldria agrair moltíssim, tal com comentava ella, moltes vegades no és fàcil perquè estem treballant en mil coses i voldria agrair la seva generositat i també tota la generositat de la gent que escolta, perquè moltes vegades és important parlar, però també escoltar. Així que moltes gràcies per l'escolta, per la presència i per estar aquí. Gràcies. I no oblidar-nos, evidentment, que el primer dia ja ho vam comentar, a Carme Pons, que ha estat la il·lustradora de tot el festival. No sé, Carme, alguns anys mos has explicat una mica en què t'has inspirat. No sé si tens ganes de dir alguna coseta. No? No tens ganes? Aquest any no l'enganyem, ja l'enganyarem l'any que ve. Gràcies, Carme. Bueno, la idea era fer una miqueta una activitat intergeneracional de totes les edats. Han participat
per exemple, la meva filla, el meu fill de 8, 3 anys, com heu vist, jo en tinc 44, heu vist gent més gran, bueno, i era fer una activitat conjunta, representant pues, una activitat com les que fem habitualment les dones, que és escombrar, amb diferents estils. Hem remat dues persones durant l'activitat tota l'estona, comportant l'exercici, i després cada un era la seva manera d'escombrar o la seva manera de fer una miqueta, no?, a la vida. I jo crec que la idea era aquesta, no?, que a vegades es va una i a vegades dins d'aquesta direcció cada un té la seva manera de fer. M'he sentit unida al grup que pertanyia, i a la vegada ha sigut divertit de veure la gent, bueno, les cares que feien o els meus fills per allà al mig també una miqueta, i ha sigut pues, bueno, una experiència enriquidora, la veritat. A mi m'ha agradat molt participar-hi. A més, m'ha facilitat trencar una mica la barrera aquesta d'exposar-te davant de la gent, que tothom té aquesta barrera, no?, de que et fa vergonya o que pensaran o que diran, pues, m'ha donat igual. Ho he fet i ja està. Thank you.